buf, em, em porto molta ¿per què? perquè perquè me n'hi cap molta i llavors, doncs, eh, quina música, moltíssimes coses. <futurrisa> eh, ara que estaves, és que a més també tinc l'Spotify aquest Premium, saps? I llavors, clar, portes tot el món en realitat, no? Però ara últimament que estic escoltant, estic escoltant molt el George Harrison, que feia temps que no l'escoltava, el, el disc aquest que es diu All Things Must, Must Pass, que és un disc del, dels anys 70, sembla que és el primer que fa després de deixar-ho de deixar amb els Beatles, no, no, no t'ho sabria dir, però, però vaja, eh, això és el que estic escoltant més últimament. Buf, no en segueixo només un, eh, en segueixo molts i, i... bàsicament és, és de tant en tant agafar la guitarra, de tant en tant eh, apuntar coses al mòbil precisament, eh, vaig pel carrer i tralejo una, una cançó i, o tralejo alguna melodia i la, la deixo enregistrada i de vegades amb una mica de sort hi torno, o la reclamo, saps? Perquè tinc un vers i no sé què allò, vaig a buscar aquella melodia que m'agradava i, la, i la recupero. Però de vegades també és, eh, funciona també amb aquesta relació entre l'oblit i la memòria, no? És a dir, eh, si hi ha una melodia perduda, tinc, tinc una melodia, per exemple, que la canto des de fa molts anys i mai s'ha convertit en una cançó i la tinc sempre a, a, sobre, saps? I tinc la sensació que l'he copiat d'alguna banda però encara no he trobat l'autor la, original d'aquesta melodia. I llavors, doncs, doncs, és una cosa una mica emprenyadora, Uh, i algun dia potser, potser tindré la paciència de posar-me a, a escriure-la, però veus, vull dir, a mi amb això em passa no només amb una melodia, em pot passar amb moltes i, i amb alguns versos no? que, el que em van acompanyant, alguns els oblido i al cap d'uns anys dic, hòstia, d'una època vaig estar obsessionat amb aquesta i ja no, ja no li faig cas, no? O ho trec amb un bocí de paper. Clar, uh, vaig començar bàsicament als anys 80, bueno, clar, ja de nen ja escoltava molta música, però, i a casa escoltaven molta música també, però, però, jo, diguéssim, els meus primers, les meves primeres eleccions, diguéssim, eh, uh, molt conscients, doncs van ser els Pixies, van ser els Go We Twins, van ser els Pale Fountains, van ser els Beach Boys, moltíssim també, eh, uh, la Velvet Underground, vaig escoltar molt, um, i després ja els anys 90, doncs, grups del, de, de l'indie pop del moment, no? Els, els Pulp, eh, uh, Divine Comedy, Tindersticks, Nick Cave, Tom Waits, ho vaig escoltar molt també, o sigui, molta varietat, realment. <laughs> No ho sé, home, ara ja fa molts anys que, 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 que les porto i, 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 i trobo curiós que, que, que precisament en aquesta gira més gent que mai m'ha preguntat sobre les ulleres, quan, en comptes d'haver-ho fet doncs, quan me les vaig començar a posar, saps? Que en, que en aquell moment jo crec que era, que era, una cosa més rara perquè, perquè crec que no estaven a, a cap mena de moda. I, i ara més o menys han tornat aquestes ulleres, però vaja, jo les vaig agafar simplement perquè recordava que el meu pare les havia portat i que li quedaven bé i jo vaig pensar, bueno, potser em queden bé. Les vaig provar, em van agradar i a més fins aleshores havia portat unes gafes d'aquestes petites, unes ulleres d'aquestes petites i, i va molt bé aquestes que siguin tan grosses perquè llavors ja t'oblides que les portes, que és, que és el que es tracta. Home, és una cosa trista, però també és una cosa molt bona el fet que, eh, ho estava pensant l'altre dia, que que sigui tan, eh, que hagi deixat, que, que hagi passat una època tan immaculada, tan, tan eh, diguéssim, sense, sense cap mena de taca, saps? Eh, sense cap mena de pro, eh, i ha deixat el, el la, la, la idea d'aquest Barça i d'aquest joc i d'aquesta manera de fer tan amunt que per tant eh, ens servirà en la història del Barça en el futur com a exemple i per tant serà difícil de, de dir que no és una bona manera de jugar aquesta, serà difícil de dir que no és una bona manera de comportar-se aquesta que ha proposat el, el, Guardiola, saps? Perquè si no, si s'hagués quedat aquí durant el seu declivi, que tothom hi arriba, evidentment, Uh, doncs llavors ja, ja, massa sectors del barcelonisme que tindrien l'excusa per dir no, no, el Guardiola doncs és... Eh, ja que si va fer aquest fitxatge o va fer aquesta cosa o en aquell partit va perdre els papers i per tant no és un bon exemple a seguir. El, el Guardiola jo crec que sempre serà pels barcelonistes un exemple a seguir i per tant eh, n'estic molt, estic molt content, molt orgullós de, de que hagi sigut del Barça. No?